Ja fa mesos que a la força ens hem acostumat a viure amb uns preus més alts. Tot en general s'ha encarit, però ja ho saben que on més es nota aquest increment és en l'energia i els combustibles. I això espanta sobretot per afrontar l'hivern. La inflació afecta l'economia domèstica, però també les finances institucionals i de les empreses. Precisament és ara quan els ajuntaments intenten quadrar els números per l'any vinent i, com deies, Gerard, serà complicat per contenir l'augment de despeses. Avui parlarem dels impostos municipals que haurem de pagar l'any vinent. La regla general als consistoris està sent la de congelar la majoria de taxes, però veurem que a Tarragona hi podria haver una excepció amb la brossa. Per cert, que parlant de Tarragona, avui també coneixerem detalls del futur de Tarragona pel que fa al seu urbanisme i del tramvia, que també dona passos endavant. I en l'espai de l'entrevista avui ens visita Josep Maria Cruzet, que ens parlarà per última vegada de la seva etapa al port, que ja ha donat per acabada. Efectivament, perquè el govern aragonès encara no ha fet efectiu el seu relleu, però li queden dies comptats i, personalment, Cruzet ja ha tancat la seva etapa. Farem balanç dels 4 anys al capdavant de l'autoritat portuària, a més d'abordar les qüestions polítiques que l'han conduït a fer les maletes abans d'hora. Doncs sí, amb aquestes qüestions són els continguts que avui hem preparat per al Saló de Plens, així que comencem. Benvinguts. L'octubre tradicionalment és un mes per fer números als ajuntaments. Comencen els tràmits per aprovar uns nous pressupostos pel 2023 i un dels primers passos és l'aprovació de les ordenances i les taxes, és a dir, els impostos que l'any vinent cobrarà cada administració local. Darrerament hem conegut algunes propostes i avui mirarem de detallar-les. Destacarem les novetats d'algunes poblacions al Camp de Tarragona i ho farem en aquest bloc central del Saló de Plens. Doncs bé, comencem a Tarragona, on de moment només tenim la proposta d'ordenances presentada per l'equip de govern. Com que no té majoria, haurà de buscar complicitats amb altres forces de l'oposició perquè puguin tirar endavant. Per tant, vindran dies de negociacions i segurament també alguns canvis per aconseguir aquesta aprovació. Però en qualsevol cas, ens fixem en la proposta inicial. D'entrada, com veuen, el titular se l'endú la taxa de la brossa, que es pujarà un 28%. Això al cap de l'any podrien ser uns 20 o uns 50 euros més. I per què es vol incrementar? Doncs bé, el govern diu que és necessari per complir amb la nova llei estatal que obligui a recaptar el cost total del servei. I aquí la cosa empitjora darrerament amb l'augment de costos generalitzat. Ara escoltarem, de fet, les explicacions del regidor Jordi Fortuny. Però més enllà d'això, la veritat és que no hi ha tampoc gaires variacions amb la resta d'impostos. Seguiran congelats i es manté també l'opció de pagar per avançat amb una bonificació del 2,5%. Com dèiem, aquesta és ara mateix la proposta del govern que haurà d'intentar convèncer altres grups per assegurar-se algun vot a favor. L'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona planteja un increment d'un 28% de la taxa d'escombraries per a l'any que ve. És a dir, un encariment que pot anar dels 20 als 50 euros l'any segons el rebut i que suposa un increment mitjà de 2 euros mensuals. El govern justifica la necessitat d'aquesta pujada argumentant que és l'única manera de donar compliment a la nova llei de residus estatal, que obliga a recaptar el cost total del servei, encarit ara per l'escalada del preu dels combustibles i l'augment notable de l'IPC. En aquests moments no es cobreix el cost total del servei i, en conseqüència, per poder arribar a cobrir-lo i, a més, cobrir-lo a més a més, pel fet que estem amb una inflació de més del 10% i el contracte actual de la brossa està indexat a l'IPC, ens implica haver de fer aquest increment de la taxa d'escombraries. El govern tarragoní confia poder canviar aquesta situació amb l'adjudicació del nou contracte de la brossa, un contracte que preveu lligar l'estructura de costos al salari dels treballadors i al preu del combustible, però que ja no dependrà del valor de l'IPC com l'actual. No estaríem lligats a un augment que vindria lligat a un IPC, que mentre no hi ha inflació, doncs en principi no té problema,
però amb aquesta situació que estem patint en aquests moments inflacionària és quan veus que la bondat d'un contracte que tenim en aquests moments és realment sangrant. Més enllà del notable augment de la taxa d'escombraries, la proposta d'ordenances de l'equip de govern tarragoní no contempla canvis a la resta d'impostos. De fet, preveu congelar l'IBI, l'impost de vehicles de tracció mecànica i l'impost d'activitats econòmiques. La proposta es debatrà en el ple ordinari d'aquest mes d'octubre, el dijous 27. A Tarragona, el govern en minoria de Ricomau té complicat per aprovar qualsevol qüestió. Veurem quin suport té per validar aquestes ordenances primer i després també els pressupostos del 2023. Mentrestant, a Torredembarra tot és més senzill perquè Esquerra hi té majoria. Mantenint la política de l'actual mandat, s'aposta per congelar les principals taxes i impostos. No hi ha increments ni de l'IBI, ni de les escombraries, ni de l'aigua. Sí que es fan, però, alguns petits retocs per incloure bonificacions. Per exemple, s'amplia la bonificació de l'IBI per a aquells que instal·lin sistemes d'energia solar en immobles no residencials, una recompensa que fins ara només existia en el cas dels habitatges residencials. Per tant, s'amplia als no residencials. Aquesta bonificació és per 3 anys. D'altra banda, també ho ressaltem, hi ha una rebaixa del 50% pel cost dels canvis de titularitat del cementiri. I també es canvia la liquidació de la taxa de les parades del mercat setmanal per una liquidació semestral. A més, s'actualitzen a l'alça els preus del casal d'estiu. I hem pogut parlar amb el regidor d'Hisenda de Torredembarra, que ens valorava així aquestes ordenances pel 2023. La política que hem seguit tots aquests anys és d'un endeutament raonable, que no ens pugui portar problemes ni a mig ni a llarg plaç, i creiem, doncs, sí que és cert que congelant impostos i no pujant-ho també ens limita la despesa i la inversió, però creiem, doncs, que estem a dins de la idea que tenim i que podem cobrir el bàsic, i per tant, doncs, aquest any també, com dic, és un any una mica de transició i volem ser prudents amb això. Dificultats per arribar a acords a Tarragona, ho vèiem, governança sembla que plàcida a Torredembarra, i a Montblanc veurem com acaba, però el govern d'Andreu també haurà de fer equilibris per aconseguir l'aprovació de les taxes. A la capital de la Conca de Barberà, els impostos municipals es preveuen congelar, però amb una excepció, la de l'IBI, i és que es proposa una rebaixa de l'11% de l'impost de béns immobles. La qüestió és que l'any passat es va pujar un 13% per poder complir amb el pla de sanejament econòmic de l'Ajuntament, i ara el que vol fer el govern és disminuir aquesta pressió fiscal per retornar-la a uns percentatges que podrien ser semblants als del 2020. Tot i això, de moment, no està garantit que l'oposició hi voti a favor, perquè van conèixer aquesta proposta a través de la premsa i a pocs mesos per les eleccions municipals, ja ho saben, que tot és més delicat. Esquerra Republicana condiciona aprovar la rebaixa de l'IBI a que Montblanc tingui un pressupost l'any 2023. És la resposta del principal grup a l'oposició a la proposta de l'equip de govern que preveu una rebaixa de l'11% d'aquest impost. Els republicans creuen que és incompatible baixar l'IBI sense tenir uns comptes aprovats per l'any vinent. Per això proposen un acord de mínims amb un pressupost que no contempla inversions per passar al que queda de legislatura. Diuen que el govern en minoria no té capacitat per decidir on s'han d'invertir els diners. Nosaltres el que demanem és tenir un pressupost per a l'any 2023, un pressupost de mínims, un pressupost que faci avançar fins al final de la legislatura, aquests 6 mesos que queden fins a les eleccions, però un pressupost que no contempli les inversions. Creiem que a mig any d'unes eleccions municipals i sense que el govern municipal tingui la majoria del plenari, no té la capacitat per decidir a on s'han de destinar les noves inversions. Així, el principal partit de l'oposició demana que el ple de la setmana vinent retiri el punt referent a les ordenances i es porti al ple del novembre, quan també el govern municipal pugui presentar un nou pressupost. La proposta de que aquest proper ple del 26 d'octubre s'aprovin les ordenances, doncs és just, perquè nosaltres proposem un acord de responsabilitat, és a dir, un acord que contempli el pressupost i les ordenances, i per tant, si s'ha de treballar, almenys es necessita un mes. Per tant, seria la idea retirar el punt en aquest proper ple i en el següent aprovar conjuntament un pressupost i la rebaixa de l'IBI. Esquerra confia en poder assolir un acord per arribar al final de la legislatura.
I acabarem aquest repàs per Valls, on ja es van aprovar les ordenances fiscals pel 2023. A la capital de l'Alt Camp s'han congelat totes les taxes i també s'han incorporat algunes millores. Per un costat, ho veuen, l'Ajuntament ha decidit allargar l'exempció de la taxa de terrasses pels bars i restaurants. Podran seguir, per tant, ocupant la via pública sense pagar, com es va començar a aplicar des de l'esclat de la pandèmia. També s'eliminarà la taxa d'escombraries, que es cobrava als aparcaments particulars, i finalment, dos incentius pel que fa a l'habitatge al barri antic de Valls. El primer d'ells ja està aprovat i correspon a una subvenció del 95% de l'IBI a tots els habitatges impulsats per iniciatives cooperativistes amb finalitats socials que es construeixin, com dèiem, en aquest àmbit del centre històric. I l'altra novetat l'hem conegut aquesta mateixa setmana. I és que l'Ajuntament de Valls subvencionarà el 95% també de l'impost dels béns immobles als joves de menys de 40 anys que vagin a viure al barri antic de Valls. La nova línia d'ajuts per l'emancipació serà vigent a partir de l'any que ve. És una mesura que es planteja de llarga durada, ja que els beneficiaris s'hi podran acollir cada any fins que compleixin, com dèiem, aquests 40 anys. La mesura té com a objectiu rejuvenir el barri i frenar la desertització d'aquest i també la proliferació de pisos buits en els últims anys. És una subvenció de llarg abast, de llarga durada, perquè som conscients que com a Ajuntament hem de posar totes les eines i tots els incentius possibles amb l'objectiu de trencar doncs, aquesta tendència de moltes dècades de despoblament progressiu, el que és el nostre centre històric. Doncs bé, seguim amb altres qüestions. De fet, també la indicàvem ja en començar aquest Saló de Plens, i és que s'han donat passos endavant en el tramvia del Camp de Tarragona, que sembla que cada cop està més a prop de ser una realitat. Perquè aquesta setmana la Generalitat ha adjudicat la redacció del primer tram del projecte després d'aprovar-ne els estudis informatius i d'impacte ambiental. El termini per presentar aquest document és de 15 mesos. El projecte ocupa el tram inicial entre Cambrils i Vilaseca i contempla utilitzar aquest espai ocupat per l'antiga xarxa de ferrocarrils. L'empresa Yesa Ingenieria i Arquitectura serà l'encarregada de redactar el projecte constructiu del primer tram del tramvia del Camp de Tarragona. El Departament d'Interior, a través de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, li ha adjudicat la redacció d'aquesta fase del projecte, que contempla la implantació d'un sistema de tramvia en un tram de 15 quilòmetres de longitud entre Cambrils, Salou i Vilaseca. El projecte haurà de seguir les pautes apuntades als estudis informatius i d'impacte ambiental aprovats prèviament per la Generalitat. En ells es preveu utilitzar l'espai que ocupava l'antic traçat de la via del tren al seu pas per Salou, però adoptant l'ample de via, estàndard i europeu. És un projecte que sempre l'hem defensat, sempre havíem dit que en aquest traçat havia de passar el tramvia. Com tots sabeu, és un transport sostenible i és un transport que a Salou li farà un gran benefici, perquè nosaltres penseu que d'aquestes 13 parades que hi haurà, el 50% que estaran aquí a Salou, tindrem en concret 6 parades d'aquest tramvia, que ens connectarà tot el nucli central també amb l'estació de Salou Portaventura. El termini que dona la Generalitat per completar la redacció del projecte és de 15 mesos. De forma paral·lela s'està redactant també l'estudi informatiu de la segona fase de l'entramat tramviari, que inclou la connexió entre Reus i Tarragona i els ramals urbans. Precisament des de Salou s'adverteix de la necessitat d'accelerar tràmits. Creiem que perquè funcioni encara millor hi ha d'haver més moviment de persones d'ús d'aquest transport públic i, per tant, no es pot dilatar massa en el temps la connexió amb l'aeroport, sobretot, això és molt important, i de pas ja també doncs, amb Reus i amb Tarragona capital. Per la seva banda, Vilaseca també ha valorat positivament el nou pas cap a la construcció del futur tramvia del Camp de Tarragona. Des del consistori s'apunta que aquesta infraestructura ha de ser clau per la mobilitat en un futur proper i s'aplaudeix que la Generalitat compleixi els terminis compromesos. Doncs bé, sobre el ferrocarril, la setmana passada parlàvem en aquest Saló de Plens de com Tarragona, a través del seu nou POUM, vol plantejar noves estacions de tren a la ciutat, i aquesta setmana hem conegut més detalls al voltant del POUM, que reservarà també una zona de creixement a un nou equipament educatiu que situaria entre els barris de Bonavista i Camplà, i Campclar, volem dir, i que permetria en un futur doncs donar una alternativa per l'actual universitat laboral. El consistori ja ha fet arribar aquesta proposta a la Generalitat perquè la pugui tenir en compte. És, com dèiem, la darrera novetat d'un text previ que ha de ser aprovat ja la setmana vinent.
En aquests terrenys, situats entre els barris de Bonavista i de Campclar, és on el futur planejament urbanístic municipal preveu un nou gran equipament de caràcter educatiu. Comprenen un total de 47,5 hectàrees de terreny i la idea del govern municipal és que puguin ser un espai alternatiu on traslladar els equipaments ara mateix situats als terrenys de l'antiga Universitat Laboral. Uns terrenys ara mateix de caràcter residencial que el text previ al nou POM reservarà per equipaments educatius i zones verdes, podent posar-los així a disposició de la Generalitat per a un futur trasllat dels existents a tocar de la zona portuària i l'autovia de Salou. Una idea que el consistori ja ha traslladat al govern català. Des del govern tarragoní creuen que el nou espai permetria una millor connectivitat futura i cosiria un dels grans terrenys abandonats de la zona de Ponent. Veus que hi ha un forat tan gran, sembla que ha fet a mi de propòsit, per on hi passa el carrer del bici i per on hi passarà el tramvia, home, no s'ha de ser molt intel·ligent per veure que aquestes dues peces encaixen la mar de bé. D'un lloc que potser no és ideal a un lloc que és ideal des de moltes perspectives per la ciutat i pel possible equipament, almenys des de les nostres ulleres, com a mínim val la pena fer la proposta. Aquest és el darrer punt conegut d'un text previ al POM del que el consistori ha tornat a destacar l'objectiu de cohesió de ciutat que representa. També s'ha tornat a ressaltar que recull la necessitat real d'expansió de la ciutat per als pròxims 30 anys, uns 14.000 habitatges, i la manera diferent d'aconseguir-lo respecte a l'anterior pla. La proposta de creixement és àmplia, sobrada per les necessitats que tenim, ofereix moltes oportunitats, reparteix joc entre els diversos espais de Tarragona, omple els forats i arregla les entrades i evita monopolis. I això d'evitar monopolis és important, perquè si tot queda fiat a una zona o a uns pocs propietaris, dosifiquen la construcció de manera que els pisos sempre són cars. Un text previ que s'espera pugui convertir-se en un de preparat per a l'aprovació inicial a finals de l'any vinent, ja en el pròxim mandat municipal. Veurem què passa amb aquest text previ del POM, que s'haurà de sotmetre a votació en el pròxim ple extraordinari del dijous vinent. Després d'això, que la Comissió Informativa de Territori ja hi hagi donat llum verda. Ho ha fet amb els vots favorables del govern i també dels comuns, però amb el vot contrari del PSC i l'abstenció de la resta dels grups. Els socialistes han argumentat la seva negativa, diuen, per la manca de procés participatiu previ. S'ha fet una consulta prèvia de la qual no hi ha hagut ni publicitat i que hi ha hagut dues aportacions, perquè no hi ha hagut la campanya informativa que sí que hi haurà ara amb el procés participatiu. Per què? Perquè al nostre entendre no es volia arribar en aquest moment que estem amb una proposta de document inicial de consens de tota la ciutat. El procés de participació és el que ve ara. Si prosperés el seu no, no hi hauria procés de participació ciutadana. Cosa que, per altra banda, pot encaixar més o menys amb aquella demanda inicial de recuperar el POM del 2013 prescindint del procés participatiu. Per tant, una mica de coherència. Doncs bé, s'ha explicat aquest procés participatiu com s'articularà. És el pas previ a l'aprovació inicial del nou POM i es titularà Tarragona és teva, Tarragona ets tu, un procés que començarà ja aquest 8 de novembre amb una taula rodona oberta a la ciutadania i amb experts en urbanisme. A partir d'aquí s'organitzaran 4 tallers sectorials i 12 de territorials repartits arreu de la ciutat per conèixer les propostes que entitats, sectors econòmics i socials i també la ciutadania poden fer de cara a aquest nou text. També s'organitzaran 3 recorreguts participatius per conèixer in situ les problemàtiques i oportunitats urbanístiques del municipi. I per últim, un cop aprovat el text inicial, es donarà compte de les propostes incloses. I no deixem de banda aquesta qüestió perquè el sector immobiliari de la construcció demana consens de cara a la redacció d'aquest nou POM de Tarragona. Així ho han expressat en una jornada organitzada pel Gremi de la Construcció del Tarragonès, enfocada a abordar els reptes del futur que afronta precisament la ciutat. Consens és la paraula que més ha sonat avui a la seu de la Cambra Oficial de la Propietat Urbana de Tarragona amb motiu d'una jornada impulsada pel Gremi de la Construcció del Tarragonès per debatre sobre el futur urbanístic de la ciutat. Un consens que ha de ser clau, diuen, pel que fa a la redacció del nou POM, que assenyalen que també ha de tocar de peus a terra. Que el pla sigui una cosa consensuada, amb una part molt grossa, vull dir, perquè si no cada 4 anys tindrem que fer canvis. I jo crec que això
vull dir, ni és bo ni és convenient per una ciutat que vol créixer d'una determinada manera. Que sigui realista no vol dir que no tingui aquell punt d'utopia o de voluntat de fer les coses millor o el millor que puguin fer-se, però que després no ens trobem un pou que no sigui aplicable. D'aquesta jornada anomenada Tarragona, la ciutat que volem, n'han de sortir altres conclusions, sobretot a la plana de l'urbanisme més tècnic. Els ponents que responen a aquest perfil també han subratllat la importància que el pla d'ordenació serveixi per cohesionar la ciutat no només geogràficament, sinó també pel que fa als serveis, considerant que cal construir un volum d'habitatges adequat a la creixent demanda que ha propiciat, expliquen, un increment del preu del lloguer de prop del 10% respecte a l'any passat. També, però, cal contemplar les rehabilitacions com aliades importants. Hi ha un element molt clar, que és l'habitatge nou, un factor molt important que és tota la part de creixement, però també és molt important la rehabilitació. Estem veient zones de Tarragona, especialment a la part alta, al casc antic, on intervencions en rehabilitació, fomentar la rehabilitació seria molt important per aconseguir un rejuveniment de lo que és la població d'aquell sector. Finalment, manifesten que no s'ha de caure en l'error de plantejar els diferents sectors del POM com a càpsules independents, sinó que s'ha de concebre com un conjunt. D'aquesta manera argumenten que s'aconseguirà una ciutat bonica, compacta, cohesionadora socialment, que potenciï l'activitat econòmica i accessible per a tots. Encara en l'àmbit de la construcció, el PSC a Tarragona vol reduir en mig any el temps que es trigui en concedir una llicència d'obres. Els socialistes proposen que es col·labori amb els col·legis professionals per retallar el temps d'espera per obtenir una llicència. Consideren que així es podria resoldre el coll d'ampolla que genera demores de fins a 9 mesos per obtenir aquests permisos. Seguint l'exemple de Saragossa, els socialistes plantegen que es derivi als col·legis professionals la tasca de revisió dels documents i que elaborin un informe de qualitat a canvi de cobrar-li el tràmit, tal com faria l'Ajuntament. Això a excepció de la construcció de nous edificis o, per exemple, de grans reformes. Del funcionari que és ell que rep l'expedient, és el que ha d'anar allà, és el que ha de fer les mesures, ha de mirar-ho tot, ha de fer les fotos, ha de fer l'informe, ha de tornar a l'Ajuntament, ha de redactar la resposta de l'expedient. Tota aquesta part ho farien els col·legis professionals, que són ens semipúblics. I el funcionari només s'hauria de dedicar a validar-ho i a fer un control ex post, també, de dir, escolti, anem a veure, no?, si això que ens han dit és cert, però alliberaríem una gran part de la feina. Doncs bé, aquesta proposta que fa Rubén Viñuales ja es podria marcar en aquesta prèvia de cara a les eleccions municipals. Tots els partits, de fet, ja s'estan espavilant en llançar les seves propostes i en presentar candidatures. Per exemple, el president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, ha insistit en la necessitat d'ampliar les bases durant la presentació de la candidata republicana a Valls. Teresa Rull, ja ho sabíem, serà qui optarà a l'alcaldia vallenca en aquestes eleccions del maig, tot i que no ha desvetllat encara l'equip que l'acompanyarà. La candidata d'Esquerra a Valls, Teresa Rull, apunta a la necessitat d'implementar polítiques transversals a llarg recorregut per revertir el problema d'inseguretat que ha viscut els últims mesos la capital de l'Alt Camp. Per Rull, les actuacions puntuals que s'han realitzat fins al moment són insuficients perquè no ataquen al fons del problema. I no costa res anar tapiant cases quan l'únic que fem és traslladar el problema del número 2 al número 4 del carrer tal. Nosaltres, i ja ho hem començat a fer, apostem més per estratègies i accions comunitàries. Nosaltres apostem per una intervenció decidida als barris, parlant, això que dèiem ara, escoltant els veïns, organitzant activitats per dinamitzar els barris. Clar, què passa? Són mesures que, evidentment, considerem que són molt efectives, però són efectives a més llarg termini. És una de les idees que la cap de llista republicana va expressar en el marc de la seva presentació. Rull va assegurar que vol que la seva candidatura tingui caràcter feminista i que vol promoure polítiques republicanes. Va valorar la feina feta els últims anys al govern, especialment en matèria social i educativa. Parlant de la necessitat d'escoltar la gent, va fer seu el missatge del president d'Esquerra, Oriol Junqueras, que en el mateix acte va argumentar la necessitat de fer créixer el projecte republicà ampliant les bases. Només hi ha una manera de ser un sol poble, i és que tothom que és poble se senti interpel·lat en un projecte comú. Només si senten interpel·lats en un projecte comú serem un sol poble. I només si som un sol poble guanyarem. L'executiva local d'Esquerra Valls va escollir Teresa Rull com a candidat el passat mes de març. De moment, la cap de llista encara està confeccionant el seu equip. En la seva presentació no va avançar cap dels noms que formaran part de la llista ni si donarà continuïtat als actuals regidors d'Esquerra al consistori.
Amb aquesta informació arribem a l'instant de fer una pausa aquí al Saló de Plens i de seguida obrim la segona part. Avui amb l'entrevista al fins ara president del Port de Tarragona, Josep Maria Cruzet. Fins ara. Benvinguts de nou al Saló de Plens. Temps per la segona part i, com dèiem, per aquesta entrevista al president del Port de Tarragona, l'actual, a l'espera d'aquest relleu, Josep Maria Cruzet, que ja ha tancat la seva etapa. En qualsevol cas, abans el que volem fer és fixar-nos en la imatge protagonista d'aquesta setmana, o que com a mínim aquí al Saló de Plens volem ressaltar. Són els tallers del simulacre del Pla Secta que es farà el dia 2 de novembre al Complex Industrial de Tarragona, en concret al Polígon Sud de la Química Tarragonina. Aquesta setmana han començat els tallers, com veien, a l'edifici del 112, també al Centre Cívic de Torreforta i a Vilaseca, i en els pròxims dies s'aniran fent més perquè la ciutadania arribi el dia 2 de novembre amb les indicacions clares i sabent com ha de reaccionar tant el dia del simulacre, el 2 de novembre, com en cas d'accident químic. Imatge destacada és aquesta, les ponències que tot just ara comencen. I un altre fet destacat, que ja la veiem en imatges, i és que aquesta setmana s'ha estrenat la tarragonina Marta Cassany com a directora de Protecció Civil. Ara està bé fins ara al capdavant de Territori i pren el relleu de Mercè Salvat, de Riudoms, que surt de Salut. I també veiem una altra cara, que és la de la montblanquina Eva Pomares, que ha estat escollida com a directora general de Difusió. A poc, amb aquests canvis al govern, anem coneixent els nomenaments al capdavant de les secretaries generals, també dels departaments. El que no coneixem encara, de moment, és el nom de qui estarà al capdavant del Port de Tarragona en aquesta nova etapa. El que sí que sabem, Roser Marquès, és que l'actual president, Josep Maria Cruzet, ja s'ha acomiadat del seu càrrec, ja ha tancat l'etapa al capdavant del Port. Doncs sí, Gerard, com tu deies, podríem dir que és un dels grans damnificats de la sortida de Junts del govern de la Generalitat. Josep Maria Cruzet, president de l'Autoritat Portuària de Tarragona. Benvingut. Moltes gràcies per convidar-nos. No sé com preguntar-li. Decebut, trist, conformat, com està? No. Res de tot això. Jo des del primer dia sempre he explicat que quan un arriba a una organització com aquesta, l'Autoritat Portuària de Tarragona, cada 24 hores és un dia menys per la sortida, perquè aquí ens hi porten raons o decisions polítiques i, per tant, ens hi acaben traient també decisions polítiques. I, per tant, ni decebut ni res de tot això. Al contrari, satisfet perquè el període de temps ha sigut prou llarg, aquests 4 anys, per poder-hi desplegar allò que jo vaig interpretar en els primers temps que feia falta fer en l'autoritat portuària i, per tant, doncs, considero que en aquests 4 anys s'ha pogut desplegar de manera concreta aquella estratègia que s'havia dissenyat al començament. De seguida fem balanç d'aquests 4 anys, però vostè ara ho comentava, no són decisions polítiques. Vostè, Junts, evidentment, va prendre la decisió de sortir del govern de la Generalitat que compartia juntament amb Esquerra. Josep Maria Cruzet hagués sortit d'aquest govern? De fet, la decisió es pren en base a una qüestió molt important que forma part de l'ADN de Junts, que és que aquelles decisions transcendents es sotmeten a consideració i a votació de tots els associats a través d'un mecanisme molt senzill, que és que a través de mòbil o ordenador, digitalment, es pot fer llançar una consulta i tindre la resposta amb una ràpida celeritat. I, per tant, en el moment en què això s'incorpora en l'ADN de l'organització, doncs és perquè els que en formem part entenem que és important i rellevant. Per tant, allò que pensi jo a títol individual té poca rellevància quan en l'ADN de l'organització hi ha la decisió col·lectiva i, per tant, es posa a votació, surt una majoria de deixar el govern i, per tant, des del moment en què se coneix el resultat, per mi és la millor decisió que es podia adoptar perquè és la que ens hem dotat entre tots els associats de Junts. Entenc que vostè va votar. Jo vaig votar, sí, i tant. Sí o no? Vaig votar sí continuar, però insisteixo, des del convenciment que allò que sortia era la meva decisió i per tant va sortir majoritàriament al sortir de govern i per tant entenc perfectament que és la decisió de la qual me'n sento corresponsable. Josep Maria Cruzet, després de 4 anys, deixa un port molt diferent el que es va trobar?
quan faig balanç, afirmo que queda un port transformat. D'acord? El 2018, quan es fa el relleu a la presidència, es dona en un moment que hi ha una sèrie de qüestions a sobre de la taula de forma transversal, no només a Tarragona, al Port de Tarragona, sinó en la nostra societat i en el sistema logístic, que eren molt importants. Hi havia un tema de forta competitivitat en el sector logístic, una competitivitat molt dura que ens havia portat a ser el setè port quan històricament havíem estat en posicions doncs, molt més avançades, i el 2018 ens trobàvem en setena posició. A més, amb un horitzó molt pròxim que s'havien de perdre tràfics que històricament havien estat arrelats al Port de Tarragona, com el carbó, que havien pogut 8 milions de tones i anàvem cap a un horitzó de moure-se'n escassament un milió de tones, i a més, impactes com tema de que la nostra societat demanda sostenibilitat, demana digitalització, demana transparència, i tots aquests elements eren el que en un primer anàlisi en aquells començaments de mandat vaig tindre molt clar que al Port de Tarragona calia aplicar-li una transformació que permetés estar preparat per aquest nou escenari, que és el que ha canviat de manera important i que jo en faig balanç en aquests 4 anys. La transformació no només física, evidentment, suposo que en podrem parlar d'allò que ha canviat en l'estructura portuària pròpiament, però també una transformació de mentalitat, el que sigui una organització que no es posi límits en si mateixa i que pensi en gran per ser gran, perquè al final nosaltres, la nostra raó de ser no és ni donar beneficis a uns suposats accionistes, que no en tenim, ni repartir resultats per administracions superiors, sinó el nostre propòsit és estar al servei del territori. I, per tant, pensar en gran per ser gran vol dir que és contribuir a que el nostre territori sigui més competitiu i tingui una millor perspectives de futur. Porta temps parlant del que han anomenat l'horitzó 2023, en el moment en què segurament es veuria ja, no?, aquests sediments que s'han posat per aquests grans projectes. Li sap greu no poder culminar aquests grans projectes que s'han engegat? De fet, podríem dir que li queda, amb aquests grans projectes, tallar-hi la cinta, però la feina està feta. Si fem un repàs, la zona d'activitats logístiques, el 2018, era un camp d'herbes. No tenia ni tramitació urbanística feta perquè s'havia hagut de retrotreure tota i s'havia perdut tota la feina feta. I d'allí en avui, en un any es va fer tota la tramitació urbanística i ambiental, es va fer l'aprovació, per tant, definitiva, s'ha fet tota la redacció de projectes, s'han licitat obres i a dia d'avui la ZAL ja hi ha els vials perimetrals pràcticament acabats, estan treballant-se ja en el desviament d'un gran canal d'aigües pluvials de l'autopista que passa pel mig per desviar-lo, està ja en execució material. Per tant, hi queda tallar-li la cinta quan s'acabi això. El mateix passa amb la terminal intermodal de Guadalajara. Era només un registre en la propietat de 150.000 metres quadrats que teníem en propietat a Guadalajara i a dia d'avui està en la fase ja final de les obres, s'acabaran durant el 2023 i, per tant, també només li queda tallar la cinta. I el mateix amb molts altres projectes que formaven part d'aquest horitzó 2023. Per tant, no és que em senti allò de dir, escolta, m'hauria agradat acabar els... És que la feina important, la de gestió, per tant, d'impuls de la presidència del port, està feta. I queda doncs la culminació que s'escenifica en el dia que s'inaugura i es talla una cinta. Li fa por que el seu relleu faci un canvi de rumb d'aquests projectes que ja estan tan engegats, o això no passarà perquè és el que diu, no? Vostè, falta ben bé tallar la cinta, però serà la primera vegada que Esquerra posarà al capdavant algú d'Esquerra al capdavant del port. No sé si li fa por que hi hagi un canvi de rumb amb la feina que vostè ha fet durant aquests 4 anys. No ho qualificaria mai de por ni de temor, res, tot el contrari. Jo estic convençut que la nova presidència vindrà amb el convenciment de fer-ho de la millor manera possible perquè el port segueixi estant al servei del territori i, des d'aquest punt de vista, que tinc el convenciment que serà així, qualsevol decisió que adopti serà la més adequada i la legítima perquè en els mandats presidencials doncs és quan hi tenim la responsabilitat i la meva finalitzarà el dia que hi hagi el relleu i estaré a disposició per col·laborar o ajudar en allò que pugui fer falta en aquest relleu i si en algun moment algú em demana opinió, però més enllà d'això, les decisions que adopti la nova presidència estic convençut que seran les més encertades. Entenc que ha parlat amb el nou conseller de Territori. No sé si li haurà dit quina idea de Port de Tarragona té el nou conseller.
Amb el nou conseller hem tingut l'oportunitat de parlar una bona estona, amb una conversa que jo diria doncs, molt distesa i molt correcta i amable, en què jo vaig poder-li traslladar això que t'explicava ara, la meva total predisposició a fer una transició el millor possible, que vol dir que puguem tindre un moment i un espai temporal per a tots aquells projectes que estan en marxa, poder-los actualitzar a la nova presidència, i després també vam tindre oportunitat, perquè com dic, la conversa va ser llarga, de que li pogués explicar al nou conseller aquells projectes estratègics que ja es coneixen que estan en marxa, com els que han parlat, i alguns d'importants que encara estan treballant-se en el back office del Port de Tarragona, que encara no s'han pogut socialitzar perquè la tramitació així ho recomana i els documents de confidencialitat firmats així ens hi obliguen, però que estan en un nivell d'avanç molt important i que jo creia que érem determinant que el conseller, just prendre possessió, ho conegués perquè el món no s'atura i pugui estar des del primer minut al corrent. Per tant, el vaig poder actualitzar i el conseller doncs, també em va poder transmetre la seva visió que coincidia amb aquesta voluntat d'encaixar una transició fàcil, ràpida i que la nova presidència pugui ser executiva el més aviat possible amb coneixement de causa. I aquests que comentava ara vostè, aquests projectes que estan al calaix, encara no se'n pot parlar gens? Mira, no se'n pot parlar perquè, primer, hi ha una quantitat ingent de feina feta de viatges a nivell internacional, d'hores de treball, d'estudis, de documentació, d'encaix de necessitats, sota el que habitualment passa amb aquesta magnitud de projectes, que és que hi ha un acord de confidencialitat entre les parts, diguem, per poder posar tota la informació damunt de la taula sense haver de patir que se socialitza res que no es pugui socialitzar, d'acord? I després perquè em semblaria fins i tot incorrecte des del punt de vista institucional. Jo estaré els dies que falten perquè el procediment pròpiament administratiu em faci un relleu i per tant no em semblaria gens correcte i no va gens amb la meva manera d'entendre la lleialtat a les institucions que ara jo avancés alguna cosa que es materialitzarà d'aquí unes setmanes, mesos en el futur. I per tant, més enllà d'haver-ho explicat a qui toca, que és el conseller, i quan hi hagi proposta de presidència a la nova presidència, jo crec que no seria gens correcte i no m'hi sentiria gens còmode doncs, avançant res en aquest moment. Què no es pot permetre al port del futur? Vostè ha dit que s'han posat les bases no, d'aquesta transformació del port que veurem en els propers anys. Què no es pot permetre al port del futur? Segurament no es pot permetre el separar-se del marc mental de la nostra societat. Per sort, la nostra societat canvia, ha canviat molt en els últims temps i seguirà canviant en els pròxims, i això fa que els ciutadans demandem a les empreses, a les administracions públiques, sobretot encara més que a les empreses, però en general a tothom, que volem que el desenvolupament econòmic sigui compatible amb la protecció de l'entorn, del medi ambient, que evidentment necessitem créixer i generar riquesa per garantir el nostre estat del benestar, però que això no pot ser a costa de consumir i destruir el nostre entorn, que a més els ciutadans demanem ser coneixedors d'allò que es fa i per què es fa, i per tant volem transparència. Jo crec que això, que en aquests 4 anys he intentat que quedi gravat en l'ADN de l'organització, del Port de Tarragona, i que en el propi pensament diari doncs no es perdi mai l'eix medioambiental i l'eix informatiu i de transparència, jo crec que aquesta és una de les qüestions que sí o sí han de continuar en el futur, en l'organització, ja no parlo pas de la presidència, sinó en l'organització. I per tant és el que m'atreviria a dir que el port no es pot permetre en els pròxims temps. Perquè si tu et desvies d'això, la resta comença a trontollar. Comencen a trontollar els projectes, comença a trontollar la competitivitat, comença a trontollar que tu estiguis donant un servei en un territori perquè és la teva obligació, etc etc. El pilar fonamental d'avui en dia és desenvolupament amb sostenibilitat i transparència i explicació en la teva societat. La resta ja ve després. Dels projectes, vostè me n'ha posat diversos damunt la taula, hem parlat de la zona d'activitats logístiques que s'ha donat un gran impuls no? durant aquest mandat, durant aquests últims 4 anys, serà una manera que té el port de créixer, no? De créixer cap a la zona de, diguéssim, que toca més a la Pineda. No sé si tenen acords tancats amb empreses ja perquè vagin a operar allí a la ZAL. Aquesta és una de les coses que jo explicava, que estan amb el back office treballant-se, estudis comercials de possibles implantacions en la ZAL. Aquests són uns processos molt llargs. N'hem viscut algun que hem arribat a l'etapa gairebé finalista del procés i, per tant, sabem del que parlem.
La gran importància és que el que també s'ha produït en aquests 4 anys és el canvi en l'actitud de la comercialització. El 2018 fèiem de venedors de llibres a porta freda. D'acord? Havíem d'anar pensant qui podia tindre interès en comprar Port de Tarragona, picar la porta, esperar que t'obriguessin, que t'atenguessin i a veure si podies explicar-li que era interessant vindre a Tarragona. 4 anys després, això s'ha invertit completament. O sigui, tenim, la nostra feina ara és atendre les peticions que se'ns fan de possibles projectes, de noves implantacions, de com ho encaixem amb l'espai que tenim, de quina és la més beneficiosa pel territori, etc etc. I en això la SAL hi juga un paper absolutament clau, perquè no hi ha un altre lloc a tot Catalunya, ni en tot el frontal mediterrani de l'estat espanyol, que hi hagi 1 milió de metres quadrats aprovats urbanísticament, amb tota la tramitació ambiental feta, tocant a un port i una terminal ferroviària, i que demà, si convingués, es puguin començar obres de construcció de la implantació que s'hi hagi de fer. No hi és, no existeix. Hi havia la SAL del Port de València, que una sentència judicial va desclassificar fa pocs mesos. No hi queda ningú més. Per tant, qualsevol iniciativa internacional o nacional que es vulgui implantar en aquesta part de la península o a Catalunya i necessiti una demanda molt gran de metres quadrats, 300-400 mil metres quadrats d'implantació, és que no pot anar a un altre lloc que no sigui a Tarragona, al terme municipal de Vilaseca, a la SAL. No n'hi ha un altre. I d'aquí que jo verbalitzo de dir, escolta'm, és que és un producte amb un potencial enorme i que això ha de tindre el que estem fent. Analitzem-ho bé, no ens ho venem el primer que passi, mirem què és només, no només d'interès portuari, sinó també d'interès pel territori i que pugui representar un creixement en sectors que fins ara en el nostre territori potser no hi eren. I això pot fer que el port pugi rànquings? Vostè ho deia, estàvem com a setè port, ara hem pujat fins al quart, no sembla que ha dit, al cinquena posició. No sé si això pot ser un salt no només quantitatiu, sinó també qualitatiu. Sí, d'aquesta transformació i aquest canvi de marc mental n'ha quedat també uns resultats en els propis tràfics, que han passat en aquesta cinquena posició amb un empat tècnic amb la quarta, perquè ens hi separen 20.000 tones escassament. Això, per entendre'ns, és una quarta o una cinquena part d'un vaixell dels que arriben al port, per tant, per veure la diferència del que ens separa de la quarta posició. La SAL, evidentment, hi tindrà un impacte en la consolidació d'aquestes posicions privilegiades i altres qüestions, sobretot de càrrega general, terminal ferroviària, terminal de contenidors, Guadalajara amb el port sec, aquí és on es produirà el gran salt qualitatiu en el tràfic en els pròxims anys, i tant. La crisi dels cereals està acabada? No està acabada. Està en un procés que és el lògic en aquestes situacions de debat i de discussió, que és que les negociacions estan en marxa i, mentrestant, les parts estan intentant que res distorbi les negociacions. D'acord? Per tant, a dia d'avui estem funcionant amb uns paràmetres que podríem dir-ne dintre de l'acceptable, d'acord? Per la part baixa, però dintre de l'acceptable, s'estan descarregant els vaixells a uns ritmes acceptables i mentrestant les converses avancen. Veurem en les pròximes setmanes, segurament fins i tot algun mes, si això va confluint cap a un resultat final que no pot ser cap altre que el servei de càrrega i descàrrega de mercaderies, el de l'Estiba, ha de quedar doncs, modernitzat, pensant en un sistema doncs, que permeti atendre les demandes que estàvem explicant que arribaran en els pròxims temps i de manera gairebé immediata i que, per tant, no pot acabar d'una altra manera que sent un servei molt més modern, transparent i capaç d'atendre aquestes necessitats. Entén les raons dels estibadors i la manera que tenen de pressionar? Jo el que entenc és el que demanden les empreses, però no pas perquè sigui el posicionament empresarial que fan. És una qüestió de necessitat de tindre capacitat de reacció en un món que canvia com un mitjó gairebé cada any. Si mirem els últims temps, si ens haguessin dit que arribaria una pandèmia i que els ports esdevindrien el centre de garantir el subministrament de productes bàsics com es van convertir, no ens ho hauríem cregut, hauríem dit que no pot ser. Si després de passar això ens haguessin dit que Europa estaria en guerra i que el port de Tarragona, el principal de cereals del Mediterrani, esdevindria clau per garantir el subministrament de cereals a les granges i, per tant, a la cadena alimentària de la península Ibèrica, tampoc ens ho hauríem cregut i s'ha produït.
per poder atendre tots aquests canvis que estan produint-se de manera constant, a l'energètic, a l'alimentari, que de manera general s'està produint en el planeta, etc, etc, necessites una flexibilitat i una capacitat de reacció que avui en dia no hi era. I que, per tant, és el que planteja que col·lectivament s'obri la reflexió de que això s'ha de fer d'una manera diferent. Si a més tenim en compte que Europa determina i exigeix que aquest servei en l'Estat quedi liberalitzat i el lliure mercat, doncs jo crec que estem en la situació, en el procés que ha d'estar, de reflexió i de millora. I evidentment, com tot en la vida, els acords sempre acaben quedant en el punt mig entre el que un demanda i l'altre espera. I ningú pot comptar fer una negociació guanyant 10 a 0. Al contrari, el millor és un resultat que sigui ajustat, que vol dir que tothom entén que se n'ha sortit amb unes condicions òptimes i que consoliden el bàsic que defensa cadascú. Un dels grans projectes de transformació del port que ha liderat juntament amb altres institucions, estem parlant de l'Ajuntament de Vilaseca, també amb Repsol, és el que s'ha anomenat el Calípolis Next Generation, això, una transformació del que podria ser tot el territori. S'estava pendent de rebre subvencions europees, no sé si s'han rebut, si tenen alguna notícia, què n'esperen? El Calípolis marcava dues coses importants. La primera, ser un instrument per poder accedir a finançament extern europeu per fer realitat uns projectes que ja teníem en el radar que s'havien de fer a Tarragona. I segon, marcava una primera filosofia de com havia de ser aquest espai de frontera entre el port de Tarragona i el municipi de Vilaseca, de caire majoritàriament turístic, en l'espai que conflueix amb el port. La primera part, la de les subvencions, ja ha donat alguns resultats. De fet, un dels projectes que formava part d'aquest concepte, que és tota la part marítima del passeig, té una subvenció de 5 milions i mig d'euros ja. Per tant, gairebé només per això ja ha valgut la pena tota la feina feta. I a més, el contradic dels Prats està presentant-se en uns també fons europeus amb una possibilitat d'accedir a uns 20-22 milions d'euros de subvenció. Per tant, el resultat que es buscava per aquesta part doncs ja s'està començant a materialitzar i a donar resultats concrets i tangibles. La part del concepte, això ha anat evolucionant. En l'últim Consell d'Administració s'aprovava un acord en què s'establia el marge d'actuació i com ha de ser aquest espai al detall amb un document aprovat per l'Ajuntament de Vilaseca i l'Autoritat Portuària de Tarragona, que vam firmar pocs dies després, que veient les imatges de la firma en què l'alcalde de Vilaseca està amb un somriure enorme i el president del port està amb un somriure enorme, jo explico que és l'explicació més clara de la importància d'allò que afirmàvem. Garanteix la tranquil·litat de Vilaseca, que el creixement del port no només serà respectuós amb la seva activitat turística, sinó que a més la potenciarà i el contradic i la xarxa Natura reforçarà aquest caire turístic i sostenible que té la Pineda, i pel costat del port garanteix la tranquil·litat de que l'Ajuntament contribuirà i ajudarà en tot el possible per desenvolupar-se estructuralment el port de Tarragona en aquesta zona. Les ales estan en terme municipal de Vilaseca, el contradic està en terme municipal de Vilaseca. Per tant, resol les dues parts, això està signat, està aprovat per unanimitat pel Consell d'Administració i, per tant, també la part de concepte i de filosofia del projecte Calípolis ha quedat materialitzat i tancat en aquest acord. D'aquí que jo et deia al començament, sota me'n vaig amb la satisfacció de que allò que ens havíem fixat al començament, una de les coses era resoldre aquest espai de frontera, està fet i tancat. Se sentiria còmode si, entre d'altres conceptes, el recordessin com el president dels creuers? Amb vostè s'ha inaugurat el moll de Balears, no? Arriben creuers simultàniament. No sé si se sentiria còmode amb aquesta etiqueta. Jo crec que seria del tot injust, perquè és una visió molt, molt reduïda d'allò que ha fet l'autoritat portuària en aquests 4 anys. És evident que una de les feines que s'ha fet és consolidar el projecte de creuers i fer-lo compatible amb un creixement que vol el territori, ajuntaments, cambres de comerç, diputació, i consolidar quina és la dimensió d'aquest creixement i fer-ho d'una manera molt professional, amb un operador molt professional i sensibilitzat amb el medi ambient, però això seria una reducció molt al mínim de la feina feta. No és pas del que jo m'atreviria a dir, si em toqués, que no em toca, quina és la qüestió destacable d'aquests 4 anys, ni de bon tros. Què és el que creu que li queda pendent i que hagués volgut materialitzar abans de marxar? Mira, jo no hi diria res,
no perquè ho tingui tot fet, perquè de feina sempre en queda per fer, sinó perquè em remeto allò que t'explicava al començament. Des del primer dia jo arribava amb el convenciment que cada 24 hores un dia menys, que el que pensava és que com a mínim tingués el temps per desplegar i deixar empremta de la meva manera d'entendre de com han de ser aquest tipus d'organitzacions. Això es va produir doncs, de seguida, que van passar els dos primers anys en què ja es podia notar doncs, allò que jo havia establert i que havia pogut treballar amb l'equip del port que era necessari, i per tant això s'ha allargat fins als 4 anys, puguem deixar feta aquesta transformació, fent-ho a més econòmicament sense posar en risc el futur de l'organització, perquè clar, tu pots fer una cosa endeutant una organització i que ja ho pagaran les següents dues generacions. Tot el contrari, tota aquesta transformació s'ha fet reduint significativament l'endeutament que hi havia en l'autoritat portuària i generant resultats positius cada any en les comptes de resultats. Per tant, evidentment, com més temps, més feina s'hauria pogut fer, però en tot cas, amb aquests 4 anys, jo em dono per satisfet de la transformació que hi ha hagut i que havíem pensat que era necessària al començament d'aquest mandat. Què farà a partir d'ara Josep Maria Cruzet? Doncs me'n tornaré a la meva vida privada. És el que havia decidit fer el 2018, quan vaig decidir que ja no, després de 3 mandats d'alcalde, per molt que els resultats electorals fossin de majories absolutes, doncs n'hi havia prou, perquè entenia que era el màxim que jo pensava que un alcalde havia d'estar en un ajuntament com el de Riudoms, i per tant en aquell moment vaig anunciar que m'anava a la meva vida professional privada. En aquest interpàs va ser quan me van proposar, tenint en compte que el port és més una gestió privada que no pas de caràcter polític, doncs em van fer aquesta oferta que vaig acceptar, però ara reprenc el fil, on el vaig deixar el 2018, i per tant me'n torno a la meva vida professional privada, que també entenc que és el que hem de fer els polítics quan acabem una responsabilitat, que és tornar-nos-en a l'anonimat i a observar el territori com a ciutadans. I si arriba alguna altra oferta pública, l'acceptaria? Mira, al final jo crec que això va amb el tarannà de cadascú, i qui tenim vocació de servei públic o de posar el nostre temps privat a la disposició de l'interès general, doncs això va amb l'ADN i t'acompanya sempre. Igual com dic que ara me'n torno a la meva vida professional privada i sense un horitzó de dir ara m'agradaria no sé què o fer no sé quantos, doncs evidentment com a ciutadà anònim té sempre tot el dret a escoltar qualsevol altra proposta que se li faci en l'àmbit públic o privat per emprendre camins nous. Però en tot cas, insisteixo, el dia que em cessin jo me'n tornaré a la meva feina i exercir de ciutadà del territori. Josep Maria Cruzet, president de l'Autoritat Portuària de Tarragona, moltíssimes gràcies per haver estat aquí a TAC12, haver fet aquest balanç d'aquests 4 anys al capdavant del port de Tarragona, i gràcies per sempre atendre les càmeres de TAC12. Al contrari, gràcies a vosaltres sempre per facilitar-nos la possibilitat d'explicar-nos, que és una de les coses que us deia, crec que és important fer en el nostre territori. Doncs gràcies i molta sort. Gràcies. Doncs nosaltres amb aquesta entrevista amb el fins ara president del port de Tarragona, Josep Maria Cruzet, acabem aquesta setmana al Saló de Plens. Tornem la setmana vinent amb moltes més qüestions. Que passin molt bona setmana. Adéu-siau.